El grup de teatre Santa Cecília ha posat en escena de nou, este cap de setmana, el musical Mamma Mia, l'exitosa obra basada en les cançons del popular grup suec ABBA, que estrenà en la seva versió en valencià fa ara 4 anys. Mamma Mia està dirigit per Enric Puig, qui protagonitza l'obra amb Amparo Iznardo, Laura Renart, Ana Sanfrutos, Gemma Grau, Ricardo Miralles, Juan Fons i Ramon García. Més de 40 persones, entre actors, regidors, utillers i tècnics, participen en este muntatge de Mamma Mia que s'ha representat ja en 8 ocasions i ha sigut vist per més de 5.000 persones sense apenes haver eixit de cullera. El més curiós d'esta obra és que és en valencià. És una adaptació que hem fet al valencià. El Mamma Mia tot el món el coneix en castellà o en anglès, en aquest cas, però nosaltres l'hem adaptat al valencià, tant el text com tota la lletra de les cançons d'ABBA. Sí, és un guió divertit, perquè l'obra en si és divertida, té els seus moments dramàtics, però bé, en global la gent s'ho passa molt bé, se diverteix molt perquè el guió enganxa des del principi i no sé, és una experiència molt important perquè la gent participa durant tota l'obra. Ahir va ser un èxit total. Hi havia moltíssima gent, els actors parla que no havien xafat mai un escenari, però bueno, com si foren professionals autèntics i molt bé. S'ho van passar molt bé, que és lo important, que s'ho passen bé ells, els actors, i això es transmet, per supost, al públic que està en la sala. Que es viu a 5 minuts abans d'entrar, perquè avui és justet abans? No sé, una espècie el nuc este que se fica a l'estómac, no?, abans d'eixir. I res, els dic que no relaxen perquè ahir va eixir molt bé. Avui esperem que eixi molt millor perquè és un altre públic diferent, totalment diferent. Cada funció és un públic que no saps com pot reaccionar i tal, però bé, jo crec que va respondre bé tot. Les expectatives molt bones, no? Molt bones, molt bones. De fet, ja n'hi ha per ahí alguns contactes que volen portar-nos a algun altre lloc per així fora i en principi molt bé. La veritat és que estem molt contents per aquest aspecte. Mamma Mia és un dels musicals més exitosos dels darrers anys. S'ha representat en moltíssims països i s'ha traduït a multitud d'idiomes. La versió del grup de teatre Santa Cecília és la primera i única que s'ha fet del musical en la nostra llengua. Basat en les cançons d'ABBA, Mamma Mia utilitza la música del grup suec com vehicle per contar una història d'embolics ambientada en una illa grega on s'ha retirat la cantant d'un popular grup dels 70, mare d'una xica empenyada en conèixer qui és el seu pare els dies abans de la celebració de la seva boda. Una vegada més, ha estat tot un èxit en la seva reestrena a Cullera.